del sol como el año que fue. Otra vez el champán y las uvas y el alquitrán. Mecano. Mecano s'hauran separat fa molt de temps, però aquí a les Terres de l'Ebre tenim l'oportunitat de tornar-los a escoltar com amb versions, amb un grup que abans se dedicaven a fer versions de Mecano, també se van separar, però tot el contrari, que Mecano, els originals, ells s'han tornat a juntar i han tornat a fer Dalai. Gemma Ors, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Què tal? Torneu una altra vegada? Sí. Quant de temps fa que no estàveu? Pues jo diria que així per damunt uns 15. 15 anys que ja no, que no existia Dalai. Que no. I heu tornat 15 anys després. Sí. Mecano van fer, no, Mecano van tardar més en van fer algo. Més, fer, sí. En fer algo i després van tornar a marxar. Un poquet, però sí. Sí, Dalai, sí. Com va sorgir la idea de Dalai? Bueno, la idea original va ser d'Albert Ormazábal, un bon dia que em va dir: Gemma, tens la mateixa veu que l'Anna Torroja. Que l'Anna Torroja. Podríem fer alguna cosa. I allí va començar. De fet, ara tornem. Val a dir que el que feia de Nacho, sí, i el que feia de José María... El que està de Nacho està al quartelillo, no? No, no, pobrets. Per culpa de l'Ayuso, que són amics. Sí, són amiguets. No, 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 pobrets. No, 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 no. Pues val a dir que els dos pianistes, diguem-ne, han canviat. Los germans Cano. Los Cano. Los germans Cano, pues ara han canviat. Vale. Heu agafat a becaris de Nacho Cano? Hem agafat a becaris. No. Becaris que ho fan molt bé, també. Però molt bé. Que els pagueu, no? A diferència de Nacho Cano. Sí, no, sí. pobrets. No, no, els hem liat, o sigui, tenim igualment a Sergi Molina, a Quique Pellicer. Llavors, com a novetat, estarà Xus, que és, bueno, és conegudíssim també, perquè toca molt i molt bé, li encanten els sorollets i tot el que d'allò. I després també tenim a Manel Miró, que, bueno, pues, ell s'encarregarà també, pues, de fer de José María. I com a novetat novedosa, sí, estarà a l'escenari Aina Grisó. Aina Grisó, que tot, queda, tot queda a casa, no? Una mica. Perquè les que no sabeu, que l'Aina és la seva filla, sí, que també es dedica a cantar i ja quasi està superant a la mare i tot, sí, no? Sí, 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 claro, jo veig que sí, A més, a l'Aina, aquí que estem en posta, l'haureu sentit perquè moltes vegades quan Clàudia Chiva canta, Aina està allí també ajudant-li a cantar alguna cosa, no? Bueno, no ho sé, no ho sé. Alguna vegada. Alguna vegada l'hem sentit. Alguna vegada l'hem sentit. Dalai, per què es diu Dalai, el grup? Doncs la veritat, sí. Dalai és té musicalitat, és dolcet, és... Però clar, no té res que veure amb Mecano, el nom de Dalai. Sí. Pues, explica-m'ho. Té la cançó Ai Dalai. Ah, és que jo som molt... A tu t'amossegaré una orella, eh? Vindràs, oi, aquest dissabte, que sí? I ara parlem, que la gent vaig apuntant de moment el dia 26 i vos dic per què. Però és que jo no he sigut mai mecanista. No. No, no, me va agafar també a una edat... Clar, ja, tindria, és que tu ets molt jove. Jo tindria 8 anys, ah, 8 jovenet. O 9 anys. Jo me'n recordo inclús quan feien els especials de Cap d'Any i sortia Mecano, tots els meus cosins, que són els grans, corre, Mecano, i ficaven. I dic, no li trobo la... La gràcia. No li trobava la gràcia. No li trobo jo la cosa. Perquè, clar, com no, l'Anna Torroja, les cançons de Mecano sempre són molt... No són, no són poperes, no són ballables. Sí que n'hi ha, veus? Són ballables? Veus? Clar, això és el que... I la veu també, doncs... Pues... La veu sí que és molt dolceta. Claro, és veritat, esta... La veu és molt dolceta. Però sí que és, home, per Ai Dalai, sí, és marxoseta. I a més, tenen cançons que... Hi ha un disc concretament que té unes cançons que expliquen històries. Totes expliquen històries, no? Bueno, sí, al principi potser no era potser tant. Explica, potser explicar sortia el que Cano volia escriure en un paper. Exacto. I se soltava, no? I Hawaii i Bombay són dos paraïsos i no també piso. Sí, sí, i vete tot saber lo que havia hecho él antes o después. I Nacho va dir, ahí está, venga, va, pongam la música, no? I ja està. Sí. Però no, però ja et dic, hi ha un disc que és preciós i explica moltes històries. Justet, la història del Dalai Lama està molt ben explicada, molt graciosa. I és marxosa, també. És marxosa. Bueno, pues, perquè vegués lo poc que sé de Mecano. Sí. La meva dona, la Eva, jo sé que li van regalar una PlayStation 2. Sí. Li van regalar... Ella, que no li agrada la tecnologia, ai, tu la coneixes? No li agrada la tecnologia. Res, gens, no, és impossible però trucar-la. Però sí que li van regalar una PlayStation 2 només partint del SingStar de Mecano. És boníssima. I ja està, i això li van regalar. M'encanta. Sí, sí, i de fet jo encara tinc els micròfonos i el d'això de Mecano. Veus? Està per allí, ara no funciona ni res, però perquè veus, Mecano tenia això, Mecano tenia un fandom brutal, no? En aquella època era, com podien ser els d'ara, com la Taylor Swift
però d'Espanya. Sí, bueno, però és que pensa que ells també van fer gira per tot Latinoamèrica, van traduir cançons a l'italià i al francès. Ah, i saps de què em vaig enterar fa poc? De què te vas enterar? Jo sóc molt cinèfil, ho saps. Sí, i hi ha un compositor de bandes sonores que és ara, per ara, el millor compositor de bandes sonores, Gladiator, La Roca, Top Gun, Dune 1, Dune 2... És el màxim compositor de bandes sonores. Gladiator tothom la coneix. Hans Zimmer, se diu Hans Zimmer. Hans Zimmer va ser l'arranjador de Mecano. Mira. Abans de ser el que és ara, que és el gran compositor de bandes sonores, va formar part del grup de Mecano. Era el seu arranjador. És que... Bueno, arranjador, ho he dit bé, no? Arranjador. Sí, arranjador, sí, sí. És que, verdaderament, hi ha coses molt boniques, amb molt bona, de veritat, molta qualitat, molt ben fetes, i en aquella època era bueno. De fet, és que els germans Cannon i també ella, l'Anna Torroja, venien de bona família. Ah, són família de pasta. Sí, ah, vale. Sí. Llavors... Ara entenc moltes coses del Nacho Cano, també. El principi de tot, només eren José María y Ana. Qui era José María? José María era el pianista serio. Sí, i el Anna, que va fer Hijo de la Luna, que després va fer una òpera. Que era el compositor. Exacte. I Nacho què era? A veure, llavors Nachete, sí, era el... O sigui, Nachete era el que anava, mirava i deia «Eso es un aburrimiento». I llavors els hi canviava tot, sí, i llavors caminava tot d'una altra manera. I els donava este aire, esta locura. Sí. La locura és de Nacho. Vale, vale, saps? Vale. I, bueno, de fet, és que anaven a tot arreu portant la maqueta com a duet, i els deien que no. Que no venia. Clar, abans anaven amb maquetes, ara no, ara tot és... ¿Cuántos seguidores tienes, no? Sí, tu penges a l'Spotify i lo que... Exacto, però abans anaven amb la maqueta, intentant aviam què passava. Llavors, quan van dir els tres, ells van dir que es deien Mecano Humano. Van dir, pues seremos Mecano Humano, que estava de moda aquell joc, el Mecano. Vale, el Mecano que era un Lego, no? Sí, com si fos un Lego de l'època, però amb tornillos. Vale, sí. I llavors, pues, els van dir que no, que aquell nom era massa llarg, en tot cas Mecano. Cano, que és agafar el cognom d'ells. Una mica sí. I la M per fer el joc del joguet o alguna cosa, suposo, no? Bueno, jo penso que no, que ells us deien Mecano Humano per la fórmula dels tres, però els hi va quedar així. Després Mecano, pues bueno, pues Cano. Però no crec que tingués a veure amb el nom. Almenys els llibres que jo he llegit sobre ells, que jo és que tota la vida, inclús una vegada els hi vaig fer el sopar. Els vas fer sopar? Sí, va ser però fortíssim. Has estat amb ells? Sí. Has estat amb Nacho, amb José María i amb la Torroja? Sí. I vas cantar amb ells o què? No, perquè jo era molt petita. Ah, vale. Quina olor fa Nacho Cano? No sé. Crec que deu fer olor tancat. No ho sé. A veure, Nacho després el vaig aconseguir veure després més endavant, també quan vaig estar per Madrid i tal, i vaig estar fent unes proves. A la vaga d'alguna discoteca o alguna cosa? No, fent unes proves i en el seu teatre. Vale. I vull dir que ens vam conèixer, ens vam parlar. Sí. Que m'ho vas contar, sí. Però no el vaig olorar, no el vaig olorar. No, és que crec que no deu fer bona olor. No ho sé. No té... És que no ho sé. Però Anna sí que fa bona... Ja t'ho dic, perquè Anna vaig estar molta estona parlant. Sí, què tal com és, com a persona? Doncs pues molt graciosa, perquè en aquell moment... Jo em vaig posar molt nerviosa, tenia 13 anyets, i per mi era increïble estar dins de la caravana d'ells, portar-los el sopar i tot. Vull dir, va ser una cosa. Què sopaven? Doncs pues van sopar marisc. Mira. I peixet. Van sopar marisc i peixet. Se cuidaven. Sí, sí, però van pobres van menjar després de l'actuació, Després de l'actuació. Sí. És recomanable sempre després d'una actuació. Jo no? crec que sí, i ara ho faria així, però en aquell moment ells haguessin preferit menjar abans, el que passa és que estava tot col·lapsat, a Premià de Mar. I el lloc on ho havien encarregat, que era el del meu tiet, impossible de servir-ho abans, ni que fossin Mecano, ni que fos, que no podia ser. I què et va dir Anna Torroja? Doncs pues va començar a parlar amb mi, i jo em vaig posar nerviosa. Clar, tu ets joveneta, tot joveneta. 13. I clar, estaves amb el grup... De la meva vida. Que era el grup Buster and Commander de l'època. O sigui, era el grup que ho petava. Sí, i a més jo els havia seguit a tot arreu. Clar, era com una Taylor Swift un Take That al principi dels 2000, no? Una cosa així. Sí, va ser... Bueno, per mi era... Clar, això seria el somni brutal. Increïble. I què va ser? Pues vaig començar a parlar-li en català. De nerviosa que estaves. De nerviosa que estava. Sí. I ella m'anava mirant i mira amb una altra i fa... A ver, es que es monísima, pero es que no la entiendo de nada. I després vau estar parlant de coses. Llavors, clar, llavors vaig canviar a mi castellano. Sí. I tu li vas dir que te volies dedicar al cant? Que va, si jo no tenia ni idea de que jo volia ser cantant. Però tu en aquella època ja cantaves alguna cosa. No, 13 anys, no?
tu hi ha algo que sabies que cantaves bé? No, jo era ballarina en aquell temps. Però a la dutxa sabies que cantaves bé? Que no, que jo no cantava. Però no cantaves mai? No, jo vaig començar als 15 directe als escenaris. A cantar? T'ho juro. Però com vas... Tens que descobrir que tenies una bona veu. Pues perquè vaig entrar als 15 de gogó amb una orquestra. Sí. Però de les gogós que anaven tapades, eh? No com les d'ara d'avui en dia, eh? No, ara també van tapades, eh? Ah, sí? Ara vale. Sí. Perquè jo va haver una època que no, eh? A veure, l'època dels 90, 2000... Una època que, no sé, però... Era més Sonia Selena, les gogós, no? No ho sé, però jo no. Jo anava molt tapada i molt recatada. Que quede claro. A veces passaven coses, però jo era molt recatada. Tu estaves recatada. I allà vas començar a cantar. I llavors em van agafar de ballarina. Sí. I un bon dia em van dir... Bueno, jo vaig dir, m'agradaria provar a cantar. Ah, doncs té, prova. I ostres, doncs la Gemma canta bé. I aquí vaig començar. I allà vas començar i... O sigui, quina pena, no? Que no fossis cantant els 2 anys abans, quan estaves en Anna Torroja. No, perquè, bueno, de tota manera vaig reivindicar i vaig cantar cançons de Mecano amb l'orquestra. Ja em diràs tu, lo ballables que algunes són. Clar, perquè tu com a ballarina, Mecano no es balla. No. Mecano és tindre espasmes mentre se balla, no? Que no és així, tampoc, no. No, o sigui perquè que jo no, quan veig ballar els de Mecano... Poc, que no. Sí. Bueno, a veure, elles... Aviam, ells sí, ells ballen i ella té una estètica especial. De l'època també... Home, era, si tu et fixes amb el... Miguel Bosé de l'època, a ver, també bailava con espasmos. Bueno, però Miguel Bosé ha tingut moltes èpoques, eh? Perquè després estava la de Superman, que feia coreografia a tope, eh? Exacte, i l'Anna Torroja també. També tenien coreografies. Mare de Déu, sí. No amb ells, però ella sortia amb ballarines a l'escenari, eh? Està clar que si Mecano és un d'aquells grups que si fas un rànquing dels 3 grups més importants de la història del pop espanyol, crec que estarien allà dalt. Sí. Sí, no, o estan allà dalt. Sí. No sé què hi ficaries. Mecano i qui més? De la història de grups musicals. De grups, Mecano, Ole. Però Ole Ole no va arribar tan com Mecano, no? No, no va arribar tant, no però arribar bueno, tant. I alguna cançó també és de Mecano, eh? El de Ole Ole, els hi van fer Mecano, sí. Però bueno, també... El grup 2, bueno, los Pecos sí que van, no? Però los Pecos però van... eren més era vells, no? Sí, però diguin la història. En la història... Ja, bueno... Los Bravos, no sé. Los Bravos són... Mecano, és que és Mecano, només surt Mecano. No, bueno, a veure, durant de tota la... Però és que ja no era pop, o sigui, si ens anem a Los Bravos, ens anem ja als Mustangs i tots sí, aquests, però del Ravera, el que rotllo... és el Rayo de Sol, Però el fandom com Mecano, com s'ha viscut? És que, clar, van tindre la sort també de néixer en aquella època que era la movida madrilenya. Exacte, on, Alaska. Sí, Alaska, però... Mecano és que arribava més lluny que Alaska, vull dir, era una època en el que tot era innovació, on tot era trencador, on se donava una llibertat totalment creativa, van vindre ells, perquè clar, la Torroja, si la compares amb Marta Sánchez, és una altra veu. Sí, totalment. Vull dir, no és una veu de cridar o de fer gorgoritos ni res, o sigui, és un grup totalment inimitable. En aquest sentit... inimitable, no, que ara, nosaltres això, limitem, eh? Per això vull anar amb el mano. Però era un grup inimitable en quant a originalitat en aquell moment, no? Sí. No era... I representa el que és la movida madrilenya o la movida dels 80. Sí, van ser com el Julibert, estaven a tot arreu. Sí, estaven a tot arreu. I era molt... O sigui, és el que diem, la música és tan diferent que agradava tant als joves com també als papàs. Sí, és que no era una música estrident, era tenien tot tipus de lletres, com hem comentat aquí, però podia estar a Hawaii o Bombay, però després tenies cançons com es diu tu, la del Dalai. Exacte, o com a Héroes de l'Antàrtida, o com Maquillaje. I pocs grups, perquè els grans grups de la història, ja dic mundial, són els que tenen musical. Sí. Vull dir, ABBA té un musical... I Mecano té un musical amb... Hoy no me puedo levantar, crec que és. Sí. No hi ha cap grup més que tingui musical. Això diu molt de la importància de que ha calat aquest grup. Sí, jo crec que les cançons són tan així que en algun moment et toca una o et toca una altra. Pots passar-te mesos escoltant un Tu i jo, per exemple, o pots passar-te mesos, que es diu JC, que és la cançó, però l'estribillo és Tu i jo, o pots passar-te mesos Mujer contra Mujer, o Me cuesta tanto olvidarte. Molt valenta la de Mujer contra Mujer, per l'època que era, no? Sí. Perquè, a més, no és que parlen amb metàfores ni res, no. Directament. Directament et diuen el que hi ha. Dos dones que s'estimen. Clar, i que no fa mal a ningú. I que no fa mal a ningú, en una època en què que algú pareix que li sortia urticària. No, i a més, ho diuen, que ho respectis perquè contra més pedres li tiris, elles aniran fent paret. Mecano, estem parlant de Mecano, estem rememorant Mecano, i avui
apunteu a l'agenda perquè tenim una oportunitat per a rememorar Mecano, rememorar aquest grup que, com hem dit, va ser el top i encara ho és de la història de la música espanyola, sí. Inclús mundial, que van pegar voltes i van pegar gira. I per què? Perquè Gemma, com hem dit, ha unit una altra vegada amb aquest grup que el que fan són versions de Mecano i este dia 26 d'octubre torneu a dir hola a tots els fans de Mecano perquè vos vinguin a escoltar. Sí, serem, pues, una altra vegada tornem a tenir un tribut a Mecano a les Terres de l'Ebre, que espero que ho patem, espero que tothom ho passi tan bé com nosaltres. Vos disfresseu com Mecano? Una miqueta. Vos disfresseu una miqueta? Una miqueta. Aviam, en de l'ai original, sí, però clar, quan han passat 15 anys, doncs ara en lloc d'Ana Torroja podria ser Ana Torrija, jo. No, llavors, no. No exageris tant, tampoc. Que la gent no. I llavors, doncs, bueno... Oh, que exagerada! No. Llavors, de moment... Portarem un aire, sí, però... Però portareu l'essència de Mecano, amb aquestes versions de Mecano. A on podrem escoltar aquest 26? Aquest 26 al Parque, lloc fantàstic. On és el Parque? El Parque Teodor González de Tortosa. El Parque Teodoro González de Tortosa. Sí. Aneu abans perquè heu d'aparcar, que Tortosa ja sabeu com és. Vale? A quina hora? Pues després del futbol, perquè així... Hi ha partit de futbol. Sí, hi ha un Barça-Madrid, nada menos. Jo em vaig casar en plena final de Champions. Ah, pues sí, també tens raó. També me acuerdo. Sé lo que es, Que la gente se vaya. Llavors, perquè no se n'anessin, sí. Pues, clar, si ho fèiem abans, potser se n'anirien. Vam dir, pues fem-ho després. Ah. Espero que guanyin, una perquè sí i dos perquè vull que guanyin. Si guanyen o perden, l'oportunitat està clara. Quedeu-vos a mirar el partit on sigui i després agafeu el cotxe, anem cap a Tortosa a disfrutar d'un concert de tribut a Mecano, perquè és una manera de rememorar. És que, a més, és la manera perfecta dels pares que han viscut aquella època, dir-li, vine, que t'ensenyaré el que molava abans. Sí, no, però és que hi ha molts... O sigui, i després els joves, claro, que veiguen el que és, perquè hi ha molts... Jo crec que ara... A veure, hi he fet molta burla de les lletres de Cano. Però, escolta, no té res que envejar amb moltes cançons que s'estan escrivint ara. Perdona, Vull dir, n'hi ha horroroses cançons que hi ha lletres que quieres que te diga. Que inclús que m'he enterat que s'inventen paraules per a que rimen, expressament. Sí, o els canvien l'accent. Que això ho ja va començar Nacho també. Sí, va començar l'accent, sí. Algun accent estava canviat i jo deia, què està passant? Però molt poquets, però molt poquets. Jo t'ho dic, jo aquest estiu vaig tindre l'oportunitat de fer una suplència amb un grup que era un tribut també a Mecano, que venien de Mallorca, i bueno, va resultar que necessitaven de cantant i vaig poder anar. Allò, ximpun. Pues, allà al públic hi havia grans, petits, més grans, gent més gran que jo, gent molt joveneta, i potser per això també em va agafar una altra vegada el dir... Però per què no? Si la gent s'ho passa tan bé, per què no podem tornar a donar aquesta alegria i, i aquesta brillantor als ulls que fa tan bonic veure des de dalt de l'escenari? Per què no? I bueno, és una bogeria, ho hem tornat a fer. Però vinga, aquí estamos. Amb grans músics, a gent que estima la música, a gent que estima el grup de Mecano, que aquest 26 d'octubre, després del futbol, a la plaça Teodor, No, la plaça no, és el Parque. El Parque. El Parque de Tortosa. On està el Parque de Tortosa? Quin és? El Parque de Tortosa és el parque gran i universal. Aquell que està a l'Avinguda de la Generalitat. Exacte. Vale. Sí. Però se pot aparcar bé allí. Allí sí. Allí tens pàrquing al darrere. Sí. Tens pàrquing a l'entrada de Tortosa. És que tu has dit, no es pot aparcar. Bueno, a vegades, depèn d'on et fiquis. No, però en aquella zona se pot aparcar perquè tens la part del costat del riu i la part de l'Avinguda de la Generalitat i tens puesto per aparcar. I per a rememorar Mecano, recordem, de l'Ai tornen després de 15 anys que fan ressuscitar una altra vegada en aquest grup emblemàtic que és Ana Torroja, Nacho Cano i José María, no? I José María. Heu dit bé, no? José María. Sí. José María, Nacho? José María, Nacho i Ana, que no es parlen, no? Estan enfadats. Pues jo no ho sé, però al nostre grup estem tots molt contents i ens parlem tots. Ja, això, que tinguéssiu bon rotllo, Nosaltres sí. Nosaltres estem a la millor època de Mecano, la que tots eren amics. Doncs pues clar que sí. Allí estarem 26 d'octubre, recordeu, a la plaça Gran, al parque de la Generalitat. Gemma Hors, de l'Ai, moltes gràcies. Gràcies a tu. Fins al dissabte. Gràcies. Fatonet. Ai, escolta, puc fer una crida? Vinga, calla, para la música. Para. Que ja que, a veure, aquest any en posta vam portar un tribut de Queen. Vaig a dir-li a la regidora de festes ara
Vinga, va, digue-li des d'aquí. Anna Tomàs, que és la regidora de festes, i si no, la de cultura, Inés Martí, escolteu-me, tribut a Mecano, que també ho petaran. Vinga. Va, contracteu-les per a les festes majors. Ara sí, Gemma Ors, moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu.